Ei, hola! Aquestes són les notícies de la setmana. El més important que ha passat, més o menys, més o menys. I comencem per la primera, és que a Mallorca tenen un merder amb el tema de l'habitatge, perquè és tot especulatiu, però com que mm, la gran quantitat d'ingressos que tenen és del turisme, hi ha moltíssim incentiu a especular amb les cases, etc. No? Llavors, un parell de joves van fer una pintada en una immobiliària i mira, l'han detingut, d'acord? I li posen les manilles, no? Això és Espanya. Això és, si tu pintes, literal, un vidre d'una immobiliària, posen les manilles, no sé què. Després, per contra, va haver-hi un tio que, si no m'equivoco, estava amb el vaixell i va matar a una persona, però com que és estranger i té diners, arriba amb el cotxe, sense problemes, no? Volia ensenyar-te la diferència, no? La hipocresia de que, bueno, si tens diners, doncs tens un tracte diferent. A continuació, això ja va passar fa temps, però em va fer tanta gràcia aquesta foto. És la representació del que és Barcelona. Tarats mentals. La gorra d'en Doraemon. Texans. No tinc paraules. Només volia ensenyar-t'ho. Això és Barcelona. D'acord? Per això està tan malament tot. D'acord? Continuem. Catalunya rep un 8% de la inversió, malgrat aportar el 19%. Però Espanya unida i visca Espanya, d'acord? I el golem de l'illa dient bueno. Catalunya és una colònia i totes les persones que hi viuen són víctimes del colonialisme. Llavors, bé, aquestes notícies les pots veure cada any es repeteix el mateix, i la gent ho accepta i s'ho menja amb patates, perquè la gent és retassada, d'acord? Sobretot aquelles que donen suport a la unitat d'Espanya, perquè tu ets víctima d'això, tu pateixes l'infrafinançament, tu pateixes Rodalies, no sé, l'educació dels teus fills, la infraestructura que es cau a trossos, els camions a l'autopista, però Espanya unida, d'acord? Aquesta és la mentalitat que hi ha. Continuem. I aquesta... T'he posat fotos perquè em feien gràcia. En Torrente, en Miau, d'acord? Tema de temperatura. Temperatura històrica. I, bueno, està pujant. No? Segurament ja ho has notat. Històricament estem amb... Bueno, fa més calor. Fa més calor. Aquí diu entre 2 i quasi 4 graus més. És moltíssim. I aquí un altre, a Tàrrega, és que pots veure en tots els pobles, ciutats, que històricament el gràfic farà així, anirà cap amunt, una mica, no? I ara mateix estem en temperatures màximes. I hi ha una cosa bona de tot això, i és que, no sé si tu has notat, però jo estic veient menys mosquits. I és que crec que, com que fa tanta calor, es rosteixen i no poden. En tot cas, quan posen els ous en bassals d'aigua, l'aigua s'evapora i no poden sortir els mosquits. Algo així. Jo he notat que hi ha menys mosquits. Digue'm si tu has notat alguna diferent. Però bueno, aquesta és la notícia de la calor. I m'he descuidat aquesta de la temperatura, del finançament. I és lo típic, no? Inversió real per càpita. Catalunya, caca de vaca. Madrid, cap amunt. La mitjana, doncs al centre, no? Llavors, això hauria de ser una màquina de crear independentistes, perquè és que no s'aguanta per enlloc. No s'aguanta per enlloc, d'acord? I és que la gent... I això és el poder de l'amor a la pàtria, no? Antes francesa que catalana, no? Això ho vam fer amb
amb una empresa elèctrica, em sembla. Bé, inversió, bueno, el típic. Aquest gràfic ja el coneix tothom. El volia ensenyar perquè és patètic. La veritat, és patètic, però bueno. Després, sobre el futbol, Espanya va guanyar el Mundial, però realment va guanyar Espanya? La veritat és que no. Perquè si t'hi fixes, els jugadors, l'origen dels jugadors, d'on són? De Catalunya. Per tant, va guanyar Catalunya. D'acord? Per això no deixaran mai que tinguem una selecció pròpia, perquè guanyaríem sempre. I ells no es menjarien no es menjarien res. D'acord? Per això no deixaran mai que tinguem selecció pròpia, perquè tenim els millors jugadors de futbol del món. I aquí ho diu. En teoria, segons aquest gràfic, 9 dels jugadors eren catalans, per tant, realment eren espanyols. D'acord? De totes maneres, el futbol a mi me la pela. Ja està. També vaig escoltar que la gent estava contenta perquè no havia guanyat Argentina, perquè Argentina estava fent trampes amb els àrbits i no sé quines merdes, però bueno, és tot un timo, tot és un engany i tot pot ser. Continuem. Va sortir aquesta web que és super interessant, és sobre els retards dels trens i és gratis, es diu puntual.cat. I el que veus és que des que inicia el dia, a mesura que avancen el temps, hi ha cada cop més retards fins a les 12. A les 12 paren. Doncs hem trobat amb això i tu pots consultar-ho ara mateix, gratis, i veure-ho. I és superinteressant per veure com l'infrafinançament provoca això, no? Els retards continus, no? Això és el pa de cada dia de gent. Gent que arriba tard a la feina, que inclús perd la feina perquè no pot arribar a l'hora, no? I això és molt greu i ningú està fent absolutament res al respecte. Puntual.cat és molt guai. Estan sortint cada cop més pàgines d'aquestes que exposen la mala feina de l'administració. Fixa't amb subvencions.cat o el menjòmetre. No? I cada cop... I això és boníssim, per al conjunt de la població, per exposar les dades i dir aquí la feina no s'està fent bé i s'ha d'arreglar, s'ha de fer millor. D'acord? Aquesta és la notícia. Continuem. Un tio a Mataró, bueno, hi havia uns bancs i uns arbres i el terra que estava podrit i portava mesos que no li fotien cas a l'Ajuntament. Què va fer el tio? Doncs ho va arreglar ell. Ho va arreglar ell, va pintar els bancs, va posar rajoles. Si t'hi fixes, les veus aquí? En teoria són aquestes. El terra està totalment podrit i brut i escarós. I va posar arbres, també. I què va fer l'Ajuntament? Immediatament va anar, va repintar això, va arrencar els arbres, va arrencar les rajoles i li va fotre una multa, d'acord? I llavors, per fer la feina, no, però per posar multes, llavors sí, d'acord? Aquest és el nivell de l'administració de Mataró. És patètic. Llavors, qui és realment el culpable? Doncs tots dos, perquè al final això és via pública i això és feina de l'administració d'arreglar-ho. D'acord? Llavors, el culpable són tots dos, perquè l'administració ho hauria d'haver arreglat a temps i no ho va fer. Mira aquesta paret podrida, quin fàstic. És que mira el terra, està lleig, està negre. Mira, si veus el contrast de les rajoles, quina podridura de Mataró, escarós, fàstic. D'acord? I, bueno, l'administració ho tindria que haver arreglat ell, però no van fer-ho. I el tio tampoc ho hauria d'haver fet, la veritat. Ho va fer de bona fe, però, bueno. De totes maneres, no li haurien d'haver posat la multa. El batlle, l'alcalde, és un fill de puta. És un malparit.
per haver-ho fet això. No, no li hauria d'haver posat la multa. D'acord? És un inútil. Bueno, aquesta és la notícia. No? Per arreglar les coses no, però per posar multes sí. D'acord? Què més? Aquesta. S'escapa de la presó un tio que va matar... Bueno, el seu company de al Barcelona, sembla que tenia de condemna 10 anys, i, bueno, se'n va... El deixen sortir fora, no sé per què, a donar una volta amb la seva nòvia, i se'ls escapa. Un assassí que li deixen sortir de la presó, bueno, i s'escapa. Bueno, s'ha escapat. Aquest és el nivell. D'acord? Bueno, sí, ara aquesta... Estats Units ha recollit... Estats Units, no sé si vas llegir la notícia, se'n va anar a Venezuela i va segrestar en Nicolás Maduro. Hi ha una foto que l'hauria d'haver posat. I està segrestat. No? Els Estats Units van aportar la democràcia a Venezuela, no? I, bueno, i aquí la notícia és Estats Units ha recollit, d'acord? No sé què de petroli. Massa alt, massa alt. La paraula és recollit, la paraula és robat, d'acord? El petroli aquest és dels veneçolans, però com que el país està fet una merda i no tenen lideratge ni res, doncs, bueno, venen aquests, que són gàngsters, i els han robat això. I una altra notícia dels Estats Units és que, ja n'he parlat, però... no, aquesta és nova. Els Estats Units ha acceptat un decret que farà que l'exèrcit americà i d'Israel s'ajuntin. D'acord? Això és gravíssim. Això és un cop d'estat. Literal. Els Estats Units el que ha de fer és tenir el seu propi exèrcit i ja està. Però això d'ajuntar-se amb un altre exèrcit és inaudit. No em sona haver-ho escoltat mai. Llavors, perquè vegis la teoria aquesta de que Israel són els amos del món i controlen i tenen agafat pels ous als Estats Units, és real, no? La pregunta és, els soldats acceptaran això? Els generals, tots aquests, acceptaran aquesta humiliació? No sé. I una notícia d'Aragó. Que Aragó vol els murals de Sixena, no? Però, perquè vegis, el patrimoni cultural propi d'Aragó se'ls hi cau a trossos. D'acord? Perquè vegis, la mentalitat és que el que tenen seu, els importa una mea. Però algú que diuen que és seu, això sí que ho volen, d'acord? Això és d'Aragó, i si veus, se'ls hi cau a trossos, els importa una mea. Llavors, perquè vegis que la buidor el poc que els interessa el patrimoni cultural propi, d'acord? Els governs actuals d'Aragó odien moltíssim a Catalunya i és el seu màrqueting, perquè no tenen res que oferir a la seva gent. Llavors ofereixen odi i ja està, és lo típic. I més, el mural, llavors, com que va guanyar Espanya, va venir un tio i va fotre aquí una pintada de dient hemos ganado. Bueno, això al cap de res, li van fotre una pintada i dient puta Espanya. Després van fotre una pintada a sobre que volem selecció catalana, no? Llavors, per què ha passat això? Doncs perquè Catalunya no és Espanya i Catalunya és una colònia. Això també va passar, ho he vist, amb pintades de Pablo Hasél. Pablo Hasél va criticar el rei i el van fotre a la presó i van fer pintades a favor d'ell i després li van pintar, no? I això que veus aquí està passant per tot Catalunya, que són niñatos al final, es posen a pintar per sobre d'estelades i de missatges nacionalistes. Això ho fan a tot arreu, llavors. Doncs això, aquesta és la notícia. No té massa misteri. I acabem amb 2 més. És que la presidenta de Japó, aquesta tia,
és un partit de dretes i és molt popular i diu, jo només dormo unes 3 hores, d'acord? Aquest dia li explotarà el cervell. I després es queixa de que, bueno, la penya no té fills, no? Com vols que la gent vulgui tenir fills si es treballen tot el dia, d'acord? Es treballen fins que ja no poden més. Els japonesos són literalment esclaus del... que no poden, amb prou feina s'aguanten. Llavors, perquè vegis lo pringada que és aquesta, el seu missatge és racista, és anti-immigració, però Japó té menys d'un 4% d'immigrants, d'acord? El seu missatge és exclusivament... El problema és dels immigrants. Et sona d'algú, això? El problema de tot no és la falta de conciliació laboral. El problema és els immigrants. D'acord? Aquesta dona li llepa el cul en Trump. En Trump és un pedòfil, menja fills, menja nens, no? Que es tortura... A la llista d'Epstein es comenta que es torturen i es mengen a nens. Aquesta li llepa el cul en Trump. Felicitats. I acabem amb l'última, que és OpenAI diu que el seu model se'ls ha escapat i ha hackejat una pàgina de benchmarks. Ara, per saber si un model és bo o no, mira els benchmarks. I es diu, la pàgina és Hugging Face. Diu, no, i s'ha escapat. Bueno, tot això és FOMO, és per crear por, i la por genera beneficis, d'acord? OpenAI i Anthropic són bombolles, i d'aquí poc rebentaran. Els models xinos ja han guanyat. I ja està, volia ensenyar-t'ho. I veuràs notícies d'aquestes. Ai, que ve el dimoni, Ai. D'acord? I què més? En principi això és tot. Tot anirà bé. Aquestes han sigut les notícies. Espero que t'hagi agradat, internauta. I aquest sóc jo, i aquest ets tu. I us estic fent... Vale? Ens veurem a la pròxima. Adeu.